Hola, bona tarda. Doncs res, avui hem jugat les finals del Campionat de Catalunya de Rugby 7 universitari femení i bueno, al final la Universitat de Barcelona s'ha portat al torneig, guanyant a la final contra la Universitat de Girona. Ha sigut un partit molt disputat. Nosaltres volíem fer un joc molt dinàmic, intentar jugar als espais i, bueno, com sempre, ser molt placadores, i és el que han fet. Han fet un esforç molt generós, han estat molt implicades durant els entrenaments i la preparació del partit, i res, i al final, doncs, bueno, tenim el plaer i l'honor de veure aquest grup de noies guanyant el campionat, i res més, i ara preparats per als campionats d'Espanya. Vale, merci. Doncs molt contentes d'estar aquí, d'haver guanyat la final, les semis, tot el torneig. És el quart any consecutiu que la UB guanya. Estem superorgulloses. No sé què més dir, estic molt contenta del meu equip. Jo porto estant els 4 anys i ja no sé què dir. Aquest és el meu últim any, no em vull despedir. Si repeteixo alguna assignatura em tocarà jugar l'any que ve. Però bueno, molt contenta i a celebrar-ho i a celebrar tot Espanya i que vagi superbé. UB!